Veiem el vals dels tres marcians que suren per l'espai. Veiem el vals amb amics i amb els companys. Fem 1, 2, 3, 1, 2, 3 i ja veus, el vals està als teus peus. Tu deixa'm-el, que jo vull ballar el vals també. Veiem el vals dels tres marcians que suren per l'espai. Veiem el vals amb amics i amb els companys. Fem 1, 2, 3, 1, 2, 3 i ja veus, el vals està als teus peus. Tu deixa'm-el, que jo vull ballar el vals també. Veiem el vals dels tres marcians que suren per l'espai. Veiem el vals amb amics i amb els companys. Moltes gràcies, molt bona vesprada a totes i a tots. Benvinguts i benvingudes a aquest acte que ACOE ha organitzat per el 10è aniversari que avui fa, i en un entorn tan bonic com aquest, un entorn tan... Que es cau a trossos. Que una cosa, vas a fer-ho així tot el rato o vas a... Tu deixa. Tu mateix. Benvinguts i benvingudes al 10è aniversari d'ACOE, a una trobada de mestres, de persones sobretot, en un entorn tan entranyable i tan bon... Una cosa. És que està fent un poc embafós, no? Això, mira, és millor així, una cosa més com nosaltres sabem. Comencem. Hola. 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 Veus? Això són bons mestres. Un aplaudiment pel meu company, per favor. Són bons mestres perquè en el que acabem de fer, en això es basa el 90% de l'educació d'este planeta. La repetició. No. Ei, que són gent diferent. Sí? Sí, que no és el de sempre, és una altra manera, un altre punt de vista, són formes diferents. Que no fan fitxes, no? No, és altra història. Vale. Això és el futur. No, deures per a casa. Vinga, què fem? Mira, nosaltres, a mi em diuen al forn, a ell li diuen arròs. No s'han calfat massa al cap, tampoc. Mireu, nosaltres estem acostumats a dirigir-nos a xiquets, perquè sabeu que ells ens entenen, perquè els majors, que si el cotxe, que si el rellotge, tic-tac, que quina hora és, que me'n vaig a pel cotxe, que... Ai, molt de cotxe, molt de fum, de cotxe, tic-tac. Respira. Jo preferisc jugar. M'agrada jugar? Sí. Juguem? Juguem. Disculpeu les molèsties. Anem a jugar. Bueno, un aplaudiment per a Benet Declan, president d'ACOE. Vinga, un aplaudiment. Bona vesprada. Gràcies, Bertomeu, gràcies, Carles. Benvinguts i benvingudes a la celebració del nostre 10è aniversari. Gràcies per acompanyar-nos en aquesta ocasió. Com sabeu, algunes persones sí i altres no, ACOE Educació és una cooperativa de segon grau. És una cooperativa formada per cooperatives, en aquest cas, cooperatives d'ensenyament valencianes. Les cooperatives, ràpidament, Escola Masia, de Museros, Carolines i la nostra escola comarcal de Picassent, Juan Comenius de València, les Carolines, Escola Gavina de Picanya, Grup Sorolla, que té centres en Torrent, Elx, Carlet i València,
El Drat de Torrent, Escuela 2 de Paterna i Folida, Centre Educatiu de Catarroja. Espero no haver-me deixat ninguna, crec que no, no? Compteu a veure, repasseu a veure si hi són 9 cooperatives. Bueno, volem agrair sobretot la col·laboració per a la celebració d'aquest acte al Palau de les Arts Reina Sofia, al Consell Escolar de la Comunitat Valenciana, així tenim a la seva presidenta, Encarna, gràcies, a la Conselleria d'Educació de la Generalitat Valenciana, sé que és d'Educació i més coses, però així n'ha prou. Tenim així el secretari autonòmic, Miquel Soler, gràcies Miquel per acompanyar-nos. A les famílies, a l'alumnat i treballadors i treballadores dels nostres centres per el seu esforç, per la seva confiança i per el seu treball diari. I especialment a Francesc, que sé que està per ahí però no el ves perquè els focus estos no ens deixen veure. Francesco Tonucci, per compartir amb nosaltres, allà està, per compartir amb nosaltres aquest acte de celebració en la seva presència i sobretot en les seues reflexions que ràpidament, el més ràpidament intentarem compartir amb vosaltres. Sabeu que ens va parlar el títol de l'única reforma necessària i urgent, un bon mestre per cada xiquet i cada xiqueta. Esperem gaudir d'aquesta conferència. A continuació, passe la paraula al director d'ACOE, José Manuel Campo, que ens va presentar un vídeo reduït sobre la nostra organització que hem preparat a corregudes per a aquesta celebració. Gràcies de nou per estar acompanyant-nos. José Manuel. Bueno, benvinguts i benvingudes a tots i a totes, i gràcies als companys i companyes de la taula. Podeu imaginar que fa ja dies que no veig més que de 10 anys per tots els llocs. Sabeu, lo de la sexta, no? També està del 10 anys. El Palau de les Arts. El Palau de les Arts també està de celebració dels 10 anys, per ser felicitats. I gràcies a l'equip de persones que ens han ajudat i ens han acollit també. I nosaltres també fem 10 anys. Bueno, 10 anys o no, perquè així ja n'hi ha gent dins d'ACOE que me diuen que eren més de 10 anys. Bé, això passem. Jo vaig a conèixer ACOE realment, me vaig integrar des de fa 5 anys. La conec des del començament, però és veritat que estic vinculat com a director des de fa 5 anys. Així a la sala, així a la taula. N'hi ha gent que està molt més temps i que coneix amb més autoritat el funcionament durant aquests 10 anys. Jo d'això no vaig a parlar. El que pensaren en un moment donat és fer un vídeo en el qual, sense estendre-nos massa en explicar què fem en ACOE, d'alguna manera fem un repàs de tot allò que hem fet durant 10 anys, que evidentment no podrem fer-ho tot. Era l'única manera de substituir aquest gran Parlament. Bé, la veritat és que quan vam veure que hi havia tanta gent que havia vindre, que a més no ens coneixia, intentarem fer una cosa diferent de la que havíem dissenyat, i per això, com dia Benet, hem tingut que a última hora, malgrat l'esforç de tota la gent, a veure si arribaven. Esta, sincerament, va ser la primera projecció pública. Esteu assistint al preestreno del vídeo d'ACOE, que no sé si ho he vist jo i alguns companys d'ahir, i poc més. O sigui, evidentment, i Miquel i Amparo, que són les persones que ens han ajudat a preparar-ho. Bé, vos demanem, evidentment, les disculpes perquè sí que ja hem vist que hi havia algunes coses que no van eixir bé, però creguem que quan tingueu la definitiva la podeu veure en les xarxes socials, estareu tots encantats. Per últim, aquest vídeo el que vol recordar són coses que hem fet, però, sincerament, no estan totes, no estaran totes les coses. Pot ser que tampoc algunes de les que vosaltres, alguns dels que esteu a la sala, penseu que eren molt, molt importants. Tampoc aneu a eixir totes les persones, no podem aconseguir-lo. Sé que n'hi ha molta gent així que heu arrimat el muscle darrere de la nostra organització i no aneu a estar en aquest vídeo. Jo des d'aquest punt de vista he de donar-vos, en aquest cas, la meva sensació agredolça. M'hauria agradat que pogueu estar tots i totes, de totes les persones que han passat, però sabien que era impossible. Us demanen en aquest cas excuses. I no vull estendre més. Jo ja espero que us agrade, almenys l'hem fet amb tot el nostre carinyo. En aquest cas, endavant al vídeo, ja podríem pinxar-lo i posar-lo. No podem fer un aniversari sense cantar una cançó d'aniversari, no? O què? I la risa és que sí o que no? Ah, val. Que esto és molt dur, és un missatge un poc sutil, no? Vinga, ensenya la cançó d'aniversari, per favor.
Com això de cumpleaños... Això és un poc nyonyo. Nosaltres, Marçal el Marcià, s'hem inventat una cançó d'aniversari, que té que ser la cançó d'aniversari d'ací, del País Valencià. Del Palau. Del Palau. I és molt fàcil, a més és molt divertida. Aneu a ajudar-nos? Sí o no? Molt bé, doncs mira, teniu que ensenyar-se això. Espera. Has notat que no són xiquets, no? Voleu ajudar-me? Fan sí. Sí, va, que tinguin a fer el sopar. Vinga, va. Que parle Tonucci ja i va. Vinga, va, Tonucci, parla tu. Per favor. A veure quan se'n van estos pesats. A veure, voleu ajudar-nos, que és un aniversari. Ah, vaja. Vinga, va. A veure, doncs teniu que cantar això, mira. Bufa, bufa, bufa-li ben fort. M'ajudeu? 1, 2, 3 i... Bufa, bufa, bufa-li ben fort. Una altra vegada i ho tenim. 1, 2, 3 i... Bufa, bufa, bufa-li ben fort. Ja ho tenim. Ja ho tenim, va. Vinga, la de 3. Bufem. I 1, i 2. Vinga, les palmes. 1, 2, 3 i... Bufa, bufa, bufa-li ben fort. Apaga les espelmes que siguin totes de cor. Bufa, bufa, bufa-li ben fort. Apaga les espelmes que siguin totes de cor. Si penses en allò que més desitges, ho aconseguiràs. Segur que et vindrà, estem tots junts al teu aniversari. Et desitgem sort i molts anys. Què t'ha paregut, Un aplaudiment per a tota la gent d'Acoe! Vinga, la de 3, bufem tots, I 1, 2, 3 i... Bufa, bufa, bufa-li ben fort. Apaga les espelmes que siguin totes de colp. Bufa, bufa, bufa-li ben fort. Apaga les espelmes que siguin totes de colp. Si penses en allò que més desitges, ho aconseguiràs. Segur que et vindrà, estem tots junts al teu aniversari. Et desitgem sort i molts anys. Ei, molt bé, ho han fet molt bé. vist? Un aplaudiment per a vosaltres. Vinga, i a la de 3 farem palmes com estàveu fent, val? Però ara ritme, val? Vinga, 1, 2, 3 i... Volem, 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 que ballen les marcianes. Volem, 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 que ballen els marcians. Volem, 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 que ballen les marcianes. Volem, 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 que ballen els marcians. Bufa, bufa, bufa-li ben fort. Apaga les espelmes que siguin totes de cor. Vinga, bufa, bufa, bufa-li ben fort. Apaga les espelmes que siguin totes de cor. Apaga les espelmes que siguin totes de cor. Apaga les espelmes que siguin totes de cor. Apaga les espelmes i que siguin totes de cor. Moltes felicitats. Moltes felicitats, Acoe! Vinga!